Estem a la casa de la família Cruz Hernández. Estan preparant l'esmorzar i els hi falta alguna cosa. Gerard, sisplau, podries anar al Mercadona a comprar xoriço i pa? D'acord. Et dono un val de 10% de descompte pel xoriço. El Gerard marxa cap al supermercat. Hola, guapo, que t'ajudem alguna cosa? Hola, no necessito ajuda. Tinc un val de descompte per al xoriço i el pa. Ho sento, però no te'l puc acceptar perquè és massa petit. Has de venir amb un adult. No és just. Quan el Gerard torna, li diu a la mare. Mare, no m'han acceptat el val de 10% de descompte perquè diu que sóc massa petit. Com? No m'esperava que no t'acceptessin el descompte. I un altre dia el Gerard torna al Mercadona i quan entra hi ha una altra dependenta. Hola, guapo, què puc fer per tu? Hola, l'altre dia hi havia un altre noi i no em va acceptar aquest val de descompte. Ja parlaré amb ella perquè no ho trobo just. Ara, dóna'm el val i et faig el descompte. 30, sisplau. I al cap. Moltes gràcies. De res. Adéu.